Quelcom res d'aquest mes de juliol, en format d'entrevista, vam tenir ahir el secretari comarcal de la Unió General de Treballadors, Òscar Rius. Avui tenim el seu homòleg a Comissions Obreres, Ovidi Huertas, que és secretari general de Comissions Obreres al Vallès Oriental i també al Maresme. Bona nit, Ovidi. Hola, bona nit. Parlarem avui de tot aquest any, que Déu-n'hi-do, però m'agradaria començar amb una pregunta més o menys d'actualitat, del que ara es parla, que és d'aquesta vaga encoberta o moltes baixes a la vegada dels controladors aeris, i m'agradaria preguntar-li si considera que aquest tipus de mobilitzacions fan mal al moviment sindical. Home, jo d'entrada no ho consideraria una mobilització. Com tu has dit, podria ser una vaga encoberta. Nosaltres és un sector on la nostra presència és minoritària, però són sectors molt específics d'una gent concreta. Nosaltres entenem que es fa mal en el sentit que la societat, el missatge que rep és que aquests treballadors no volen treballar i que el que volen és treure profit dels seus coneixements, de la seva experiència i sobretot de la seva complexitat a l'hora de fer aquesta feina, que no oblidem que no és una feina qualsevol. Estem jugant amb la seguretat aèria i això implica el que implica. Ara, jo també dic, i sempre ho he dit, no només pel controlador, sinó també a altres sectors que a vegades... que al fi i al cap aquí darrere hi ha un metge que dona una baixa, un metge que és un professional i té una obligació. Per tant, a mi em sembla molt bé que el senyor Blanco surti dient que anirà a la Fiscalia. Jo crec que el que ha d'intervindre la Inspecció de Sanitat, investigar aquestes baixes són correctes, jo crec que el que s'han de plantejar és també al marge del salari, perquè sempre acabem parlant del salari dels treballadors, és les condicions d'estrès i de treball d'aquests treballadors dels controladors aeris. Per tant, mal en fan perquè el que intenta permanentment el senyor Blanco des que va iniciar aquella negociació d'AENA amb aquest sector és desprestigiar una professió molt concreta i molt delicada i deixar-ho davant de la societat com els vagos del lugar. I, evidentment, al final sempre hi ha algú que fica tots els sindicalistes al mateix sac, i això sí que és dolent. Dirà el mateix de la vaga, per exemple, del metro de Madrid, on sense gaire serveis mínims i on es va bloquejar bona part de la mobilitat a la capital de l'Estat? Jo crec que és diferent. Jo crec que és diferent perquè la vaga del metro de Madrid sí que era una vaga convocada legalment, al marge que respectessin o no els serveis mínims que no eren pactats, sinó que eren obligats per la senyora Esperanza Aguirre i el seu equip de govern. I aquella vaga ha sigut una vaga que jo crec que ha creat un punt d'inflexió i nosaltres ho estem visquent al sindicat. Hi ha molta gent que estava rendida, en el sentit que amb un govern d'esquerres ja s'ha ficat el decretazo que ens ha ficat, amb un govern d'esquerres sembla el tripartit a Catalunya i ja ens ha ficat un decretazo més encara que el de Madrid. Hi havia molta gent que estava molt destrempada, i amb el tema de Madrid hi ha gent que ha dit, hòstia, aquests han lluitat, aquests se l'han jugat i al final l'han tret un bon acord que del 5% han acabat amb l'1%. Després veurem com acaba els expedients oberts i tot, però almenys s'ha demostrat que la lluita i el plantar cara per forçar negociacions, evidentment, al final dona resultats. En alguns estudis sociològics, crec recordar un del Centre d'Investigacions, sempre surt la professió política com mal vista o vista com un problema, però també suspenen en aquest sentit els sindicats. Crec que tenen una nota aproximadament del 4/10. Això suposo que vostès també haurien de fer autocrítica o en fan autocrítica perquè la ciutadania a vegades els rep com hostils. Sí, no. Jo crec que més com hostils, com poc útils. Que jo crec que seria més correcte, una part de la ciutadania, evidentment. Nosaltres tenim dos barems de medir la nostra representativitat i el nostre pes. Un és l'afiliació, la gent que voluntàriament paga una quota per estar a la nostra organització i disposar dels nostres serveis, etc., que de mitjana aquest país està al voltant del 10-12% d'afiliació al sindicalisme en general, per sota de la mitjana europea de molts països, però també és veritat que fa 10 anys estan pel 6 o el 7. La crisi ha fet pujar o baixar l'afiliació? Nosaltres, Comissions Obreres, si és del que jo puc parlar, ens hem mantingut. Nosaltres portàvem una dècada pujant una mitjana d'un 1-2% de mitjana,
i portem 2 anys que estem estancats, que és el període de crisi. I és lògic perquè no deixa de ser una despesa, que encara que sigui poca, però és una despesa que les famílies que tenen problemes al final l'eliminen. I el que em deies que la societat es vegi com un element poc útil, a veure, també és veritat que som, diguéssim, el complement del que hauria de ser una oposició política. Moltes vegades en aquest país creiem que no hi ha, nosaltres des de comissions creiem que no hi ha oposició. Hi ha un partit que és el no per al no i la destrucció i per tant no fa una oposició que sigui enriquidora i que aporti res als problemes i moltes vegades som nosaltres els que hem de sortir a donar la cara i això ens crea a vegades també gent que no ens entén el per què el nostre paper. Però jo crec que si la gent mira ara mateix, ahir es van aprovar les resolucions del debat de l'Estat de la Nació i una de les resolucions que s'ha aprovat és que s'ha prorrogat durant un any més els 420 euros d'ajuda a la gent que se li acaba l'atur. Això la gent ha de saber, i la gent que llegeix la premsa i tal ho sap, que això va ser una reivindicació durant mesos dels sindicats, no de cap partit polític, sinó dels sindicats. I per tant ara s'ha tornat, després del debat, perquè Esquerra Unida i Iniciativa ho han exigit per boca nostra, diguéssim, d'alguna manera, i s'ha tornat. O sigui que nosaltres sí que fem moltes coses, el que passa que a vegades no tenim tampoc el ressò mediàtic necessari perquè aquestes coses es vegin. Moltes vegades se'ls ha criticat també, sobretot durant el temps de bonança i fins fa 4 dies, per ser molt tevis o per tenir massa relacions amb el govern, en aquest cas de l'Estat. Jo recordo en aquest sentit un comentari seu en una xarxa social quan es va fer un programa a Televisió Espanyola, tengo una pregunta per vostè, que van anar els 2 principals líders dels sindicats i també el de la patronal, i els ciutadans van apretar i van preguntar de forma molt més insistent als representants sindicals que no al de la patronal, i vostè d'això se'n feia creus. Sí, perquè, a veure, jo que nosaltres ens apretin, nosaltres som un sindicat obert, democràtic i que inclús en el nostre intern s'ha demostrat que som molt crítics amb nosaltres mateixos, sempre. Ara que en un debat en una televisió pública, la televisió espanyola, que el principal focus d'atenció i sobretot de qüestionament i d'atac de la gent que ja hi havia, que no sé com s'escull, sigui contra els seus representants, se suposa, siguin afiliats o no, però són els que han de signar el seu conveni i la seva millora laboral són aquells. I que el que està proposant acomiadar més lliurement, congelar-li els salaris, que treballin més hores, amb menys seguretat i amb més flexibilitat, no se'ls doni canya. O sigui... El que passa que potser a vegades no es veuen representats en els sindicats perquè se'ls veu molt poc en la petita i mitjana empresa o se'ls veu molt poc en determinats sectors, no? Però tampoc és veritat, això. Tampoc és veritat, perquè nosaltres, dels 2.450 delegats que tenim al Vallès Oriental Maresme aproximadament, representants de comissions, jo podria dir-te que un 70%, estem parlant de 1.400, 1.500, són d'empreses de menys de 30 treballadors. Perquè no oblidem que la xarxa d'empreses de Catalunya, i a la nostra comarca més, al Vallès Oriental sobretot, són petita i mitjaníssima i petitíssima empresa. Empreses grans de més de 100 treballadors no queden ni una cinquantena ja pràcticament a la comarca. O sigui que nosaltres estem a tot arreu. El que passa que també és veritat que hi ha una legislació que no l'hem fet nosaltres, que la va fer el seu dia l'Estatut dels Treballadors i que no s'ha retocat, a pesar que nosaltres hem reclamat moltes vegades la seva reforma, que és que en aquelles empreses de menys de 10 treballadors nosaltres no podem tenir representació sindical si els treballadors no ho demanen. I aquí sabem qui mana en aquestes empreses, se'n mana l'empresari majoritàriament, perquè la majoria dels treballadors d'aquella empresa són o família o amics o el que sigui. A la qual cosa, tindre representació o tindre la nostra ajuda amb empreses d'aquest tipus és molt complicat. Ara també t'ho dic, si vols jo et convido que vinguis un matí o una tarda, un dia sencer, al local nostre de Granollers i veuràs els centenars de treballadors i treballadores de petitíssimes empreses que venen al nostre assessorament a preguntar de manera anònima, no anònima, sinó perquè no els vegi l'empresari, el conveni, el contracte, perquè tenen por.